Més de 300 persones van participar aquest diumenge en la primera representació històrico-mitològica dels orígens de l'Hospitalet de l'Infant. Tothom va voler col·laborar en la gran festa Un Mar Vivent, que va aplegar centenars de persones a la plaça Berenguer d'Entença. El que vam fer doncs, va ser convocar totes les entitats del poble per a veure si ells volien col·laborar. De seguida van voler col·laborar, això fa un any i mig que van començar amb aquesta festa i finalment doncs, ha pogut fer enguany. Aquesta festa doncs, no s'haguera pogut fer, evidentment, sense aquests més de 300 participants que hem tingut de tot el poble, de tot el municipi. L'acte començava minuts abans amb la travessia de les comparses principals fins a la plaça. Per un costat, els peregrins, que es dirigien a demanar aixopluc a l'hospital fundat per l'infant Pere. Per l'altra banda, estaven els pirates, una comparsa que representava els corsaris que en temps de la Blanca d'Anjou i l'infant Pere assetjaven les costes de l'Hospitalet. Li preguem que ens deixi reposar en aquest hospital de fortes muralles. Un mar vivent explica la llegenda de com el cavallet de mar van ajudar els peregrins i va lluitar contra els pirates. Una batalla que va durar 3 dies fins que l'infant Pere i la Blanca d'Anjou van tornar a posar la pau al poble fent esclatar la festa entre totes les comparses. Aquesta representació, en la que han participat moltes entitats del poble, està organitzada per l'Àrea de Cultura a través del programa Tallers per la Festa, que subvenciona la Generalitat de Catalunya. Aquest programa pretén incentivar les festes tradicionals o populars i està format per un conjunt de tallers per crear, recuperar o actualitzar les festes. S'afegeixen al ball d'unió dels fundadors.